El cap de setmana a la capital vallesana començarà divendres amb una cita especial per tots els amants de la dansa. Té Dansa és una jove companyia de l'Institut del Teatre formada per 17 joves ballarins internacionals. El seu espectacle està composat per 4 peces, l'energètica Caix d'Abraham Khan, de Prom, de Lorena Nogal i 2 noves creacions dels coreògrafs Gustavo Ramírez i Cayetano Soto. A les 7 es farà una presentació i a les 9 també hi haurà una postfunció per compartir sensacions amb el públic. Dissabte a les 6 de la tarda, al Teatre de Can Palots, a Canovelles, serà el torn pels més petits de la casa. La companyia L'Estaquirot Teatre presenta L'aventura d'avorrir-se, una història per nens de més de 4 anys que gira al voltant de la Rita, una nena que, tot i tenir moltes joguines, sempre s'avorreix i no sap jugar sola. Pels més joves, a la Sala 9-BU de Granollers, a Roca Umbert, es farà el concert de Toundra a les 10 de la nit. Els madrilenys van començar el seu viatge artístic el 2007 i des de llavors no han parat de guanyar nous adeptes fins a convertir-se en una de les bandes instrumentals més aplaudides d'Europa. Finalment, diumenge a les 7 de la tarda al Teatre Auditori de Granollers es podrà veure La Corte del Faraón de la companyia Mil Notes. L'adaptació torna 11 anys després de la seva estrena amb una orquestra de 24 músics, 10 ballarins i 25 persones del cor.